Aquest proper dissabte, dia 7 de juliol, l'Amposta, concretament a Frisones de la Cruz, tindrà lloc el que és la cinquena edició d'aquest campionat nacional de Frisones. En parlem de seguida perquè ens arriba des de Frisones la Cruz, Oriol la Cruz. Benvingut, què tal, com estem? Hola, benvingut al Plaça Major. Gràcies. Anem a parlar una mica del que és este campionat, però si vols fem una miqueta d'història i explica'm-nos qui són Frisones de la Cruz. Bueno, pues és una empreseta familiar que porten molts d'anys d'història dins del món del cavall. Va començar el meu pare en una peculiaritat que llavors en aquell temps s'utilitzava molt el cavall del tiro i arrastre. I bueno, es va anar ampliant a tots els germans. Va portar el meu germà gran també, Joan de la Cruz. I bueno, pues jo després pues me vaig acoplar una miqueta al tema. Ens hem criat sempre en animals i la veritat és que poquet a poquet, luchant molt, pues hem aconseguit estar on estem actualment. Què deien de peculiar els frisones o els frisons anomenats en català? Bueno, la veritat, jo sempre he dit que és una raça que és bona per a tot i no val per a res. És la definició, és un cavall molt versàtil, útil per a tot. L'estampa és un cavall sempre de capa negra, gran, i el que els caracteritza molt és el caràcter. És un cavall que dona moltes satisfaccions en tot moment, mai tens cap problema, és útil per a muntar i pel carruatge, com a cavall d'oci, i ara ja hi ha variants de cavalls ja més moderns que els poden com a competició, però és una raça molt completa. I jo dic que és molt difícil dins d'una raça que tingui tantes aplicacions com té el cavall frisó. I físicament té algunes característiques que només lo tenen ells? Sí, físicament és un cavall que només pot ser negre, sempre és negre, i a part una altra cosa que els caracteritza és una mica les potes, que tenen com un metxó de pèl a les potes. El cavall pervé d'una regió d'Holanda que es diu Friesland, també pervé la vaca frisona, l'ovella frisona, d'aquí el cavall frisó, i això és com una protecció del fred. I llavors pues, els desenvolupa una mica el pèl. Encara que a l'actualitat cada vegada ja tenen menys aquesta mota de pèl. Home, i més aquí, no? Perquè el clima és una mica no tan sí, gelat. Sí, és natural d'ells, eh? Vull dir que ho tenen ells de naturalesa. Este dissabte fer un campionat nacional és la cinquena edició, ja sí. Fa 5 anys. Com va sorgir la idea d'organitzar un campionat? Bueno, la veritat és que dins de que ens dediquem a lo que és el cavall frisó, tenim una associació que som els representants de la raça a nivell mundial, a nivell espanyol, de la raça frisó. Llavors, dins d'aquesta associació, en contacte amb el CAFPS, que són els que organitzen els concursos, doncs, bueno, com aquell que diu, tens una mica de compromís d'intentar promocionar la raça. Això. Llavors, ens va sorgir la idea per donar-ho a conèixer. En aquell temps no es coneixia el cavall frisó i vam dir una fórmula de fer-ho. Vam parlar amb l'OFPS a Holanda i ens van apoyar en tot moment. De fet, vam ser l'associació més jove que existia en aquell moment al CAFPS, quan aquest any passat va ser condecorat com a l'associació en més desenvolupament actual que hi ha dins la raça, i vam començar a fer-ho. Primer any vam tindre la mala pata que ens va agafar l'aigua, que va ploure. Els holandesos se pensaven que vindre aquí plovent no passava res, i es va agarrar l'aigua i es van banyar fort. I llavors, poquet a poquet li hem anat donant molta més envergadura, i actualment és un campionat conegut a nivell ja de tot l'estat i a part amb molta força. Estem veient imatges una mica de l'enllaç este de vídeo que ens heu passat una mica perquè la gent vegi. Sí, quants de participants teniu? Bueno, aquest any jo crec que batrem una mica rècord, són 41 cavall, entre cavalls, lleues i potrets, i bueno, jo penso que és l'any que han fet més cavalls. També és veritat que vam tindre un any que ens va baixar bastant, com totes les coses, doncs la crisi ho va tocar fort, però ara hem tornat a repuntar i estem molt, molt contents d'aquest any. El que aquí estem veient no és només exhibició, hi ha diferents proves, no? Sí. Vull dir, no és de dir surten i passegen, no. No, en concret aquí el que se selecciona és de tot l'estat espanyol o cavalls que estan a Espanya, encara que siguin de diferents països, perquè en participen de Panamà, de República Dominicana, de Mèxic, són cavalls que han estat adquirits per aquesta gent, però actualment estan aquí i es poden presentar.
Llavors, consisteix en que dins de la raça hi ha uns paràmetres. Pues han de tindre una inclinació de coll, uns aplombs a les potes, unes elasticitats, etc. Per això venen els jutges d'Holanda i ells puntuen cada cavall. I a partir d'aquí els premien. Vale? I al cap del dia se fa el millor cavall i la millor egua de tot l'estat espanyol. Hem vist que ho teniu tot molt ben preparat, vull dir que la gent és un campionat de categoria, que no es pensi que la gent de dir no, no arriben, no, no, vull dir que estan en les grades posades, tothom té el seu seient, tothom veu molt bé l'exhibició. Sí, la veritat és que sempre ens agrada fer les coses ben fetes, la gent ho sap, i cada any ens pues, intentem esmerar una miqueta més. Hi ha capacitat de grades per a 700 persones, però no supera molt l'aforo de gent, o sigui que llavors no tothom pot estar sentat, però se fa tot el màxim possible. Està tot molt ben senyalitzat, tot molt ben orientat, també se dona una miqueta de servei per a refrescos i coses d'estes per a aquest dia que tothom estigui bé. Pel matí, com a vegades el concurs per la tarda és quan té més impacte, però pel matí també ve molta gent. Llavors pel dematí pues, aquest any hem aconseguit una empresa de vermut i bitter que ens patrocina, i de matí tothom que vindrà podrà degustar una miqueta d'aquest producte, que és gratuït, i apaguen l'entrada i així també els donem una miqueta de refresc d'aquest, per a intentar pues, també incentivar que la gent pugui vindre i estar més estona allà. I llavors per la tarda teniu un espectacle equestre, no? Que suposo que això ja és la cirereta del pastís. Sí, sempre han pensat que el concurs és una cosa que té el seu valor de cara als participants, la gent que es motiva i que té cavall i tot això, però de cara a l'espectador, doncs, bueno, com no ho entenen, i doncs, quan has vist tres cavalls i sempre és el mateix... Doncs, també... I els trobes tots bonics, sí, no? Sí, no acaben, i és molt difícil que en un dia puguen percebir el que es cou allí. Llavors, sempre ho han fet en un espectacle final, en el qual és on té la gent pues, disfruta de veure-ho, perquè ja estan els millors professionals de tot l'estat. Cada any pues, bueno, incentivant una mica més la doma en llibertat, i hi ha des de nens des de 5 anys fins als professionals més grans. ¿Vale? Intentem que l'espectacle sigui una mica fluid, que hi hagi molta varietat de números. L'altre any passat ens van passar perquè ens va durar quasi 3 hores i al final la gent ja estava agotada, però va ser variat, però 3 hores. I enguany ho hem retallat una miqueta i ho farem pinzellades de cada cosa perquè hi hagi molta varietat i que realment puguem veure moltes coses. En quina hora serà l'Oriol? Perquè suposo que ja serà el final del campionat. És una mica relatiu l'horari, perquè també al moment de jutjar els cavalls hi ha una varietat, ¿vale? Però està previst que sobre les 7:30 de la tarda, 7 i alguna cosa, sigui l'espectacle. Normalment allà a les 5:30, 6 ja és la final, després hi ha una petita pausa mentre s'acaba de preparar tot, però ja et dic, no et puc donar un horari precís perquè al ser juzgament a vegades hi ha una mica de dubte en dos cavalls i s'allarga una mica. Bueno, la gent, suposo que els aficionats ja faran cap des de matí, i els que vulguin gaudir d'això doncs a partir de la tarda, perquè suposo que també val la pena estar, no, sí, en aquesta final. Sí, sí, us recomanem que és per la tarda. Jo sempre he dit, ens agrada molt també donar a conèixer el territori i que no sigui sols anar a veure el campionat. Pues, Sant Carlos de la Ràpita, Amposta, Poblenou, pues, tenen un tema de gastronomia molt bo i es pot aprofitar el dia i anar a dinar per allí i llavors a la passada pues, acabar-ho en el campionat. Perquè a més la finca vostra està molt ben ubicada, avui és fàcil de trobar, sí, no? Sí, sí, és fàcil estar pegada a la carretera i bueno, quasi tothom la coneix. Doncs ja ho saben, això serà aquest dissabte, dia 7 de juliol, en aquesta 5a edició d'aquest Campionat Nacional de Cavalls Frisons que organitzen des de Frisones de la Cruz. Oriol, mos queda només convidar la gent que mos està veient, pues, que li agrada una miqueta el cavall, o aquells que tinguin ganes de gaudir d'estos exemplars, doncs que s'apropiguen, no? Sí, sí, la veritat és que tinc el plaer de convidar-vos a tots que volguéssiu vindre. Jo crec que és una cita que val la pena dins del món del cavall. Està molt renombrat i ho tenim aquí a les nostres terres i sempre s'agraeix la companyia dels oients i dels visitants.
Doncs ja ho saben, ja se ho poden anotar a l'agenda perquè estem al dilluns, però de dir què podem fer este cap de setmana, doncs una d'aquestes propostes és aquest campionat nacional. Oriol, moltíssimes gràcies per haver vingut i res, que sigui tot un èxit. I ara suposo que esta setmana, com són estos dies abans, doncs molta feina. Sí, això està clar, la feina molt supera i gràcies a vosaltres per fer-me aquesta invitació. Gràcies. Ara, si els sembla, nosaltres continuem, però anem una mica a repassar el que és aquesta programació d'estiu.